De tasca que anem a treballar. És una entrega de fitxers també, però en aquest cas voldrem que sigui un fitxer d'imatge. I la gràcia és que intentarem entregar aquesta imatge amb el telèfon mòbil. D'aquesta manera, no totes les activitats que nosaltres programarem hauran de ser amb l'ordinador, sinó que poden ser perfectament a la llibreta i que els alumnes hi facin una imatge, facin una fotografia amb el telèfon mòbil o amb una tablet o amb el que faci falta i llavors la podran pujar directament al Moodle i nosaltres la podrem corregir d'una manera senzilla i ràpida. Anem a veure. Recordeu que per poder afegir noves tasques haig d'activar l'edició i després em poso en el meu espai. Afegeixo una nova tasca, una entrega d'un fitxer també i afegeixo les dates en idiomes. Llavors, entrega una data en 3 llengües diferents. Molt bé. Recordeu que estem a la tramesa de fitxers i el tipus de fitxers acceptats, en aquest cas, hauríem de triar tipus d'imatges, fitxers d'imatge. Aquí podríem centrar-nos en que fossin les imatges tipus JPG, però qualsevol tipus d'imatge en principi ens hauria de valdre perquè el Moodle serà capaç de convertir-ho. Des dels canvis i recordeu també que la qualificació, en aquest cas, doncs, podem posar una escala, fet no fet, compleció de l'activitat, recordeu que li posàvem que havia d'entregar un fitxer i ja he desat els canvis i me'n puc tornar al curs i hauria de poder visualitzar aquesta activitat d'aquí. Fixeu-vos que ara aquí, a més m'ha sortit una altra activitat que tinc incompleta. Perfecte. Puc tornar al rol d'estudiant i puc entregar la tasca. Però ara tinc un problema. I és que com ho faig amb el telèfon mòbil per entregar això? Doncs anem a veure. Agafo el telèfon mòbil, que el tinc per aquí. Aquí, exactament. I m'he posat amb el telèfon mòbil amb un navegador a odissea.xtec.cat. Llavors, què faig? Inicio la sessió. En aquest cas, de la mateixa manera com ho iniciàvem amb condicions normals, doncs torno a iniciar. Ja puc tirar endavant. I en aquest cas puc veure els meus cursos. En aquest cas, el que estava realitzant era aquest de pràctiques i puc veure aquí totes les tasques. Em poso en la meva tasca, les dates en idiomes. Perfecte, li faig clic i puc ja, què haig de fer? Canvio el rol estudiant perquè per defecte no el tinc, en aquest cas participant, i em poso a afegir una tramesa, a afegir tramesa. Li dic que vull adjuntar un fitxer, tria un fitxer, i en aquest cas fixeu-vos que em surt que puc triar la càmera. Llavors em poso amb la càmera, miro exactament on he escrit les dates, això queda una mica així. A veure, així. He fet la fotografia, li dic que més o menys ha quedat bé, penjo aquest fitxer i deso els canvis. Li han agradat els fitxers d'imatge, per tant, en principi, tot això és correcte. Molt bé, doncs ara torno a assolir el meu rol de professor i vaig a veure si puc corregir aquesta tasca. Per veure, hi accedeixo i me'n vaig a l'apartat aquest de qualificació. En aquest cas d'aquí, el que puc veure, fixeu-vos, és que la imatge se m'està carregant en aquesta banda i puc veure que m'han penjat la imatge tranquil·lament. Què faig ara? Doncs seria qüestió de corregir-la. Si no la puc veure clarament, doncs la puc anar desplaçant i si m'ha quedat girada, per exemple, que m'havia quedat girada abans, doncs la puc anar desplaçant també fins que la pugui veure correctament. I a partir d'aquí ja puc anar a corregir. Fixeu-vos que puc utilitzar aquestes eines per tal de veure si hi ha alguna anotació que cal fer, puc canviar el color també i dir, per exemple, que això d'aquí està bé i puc posar també la qualificació sobre 10, doncs seria un 8. I puc posar comentaris de renúncia. I ja està, desem els canvis
I ja hem aconseguit posar la nota.